La madre del que se tatuaba antes ahora se tatúa. El mundo del tatuaje era como más de alternativa, moteros o así, pero ahora ya no. És la 16a Convenció Internacional del Tatuatge de Barcelona. Aquest any, rècord d'artistes, 180 vinguts d'arreu del món. El japonès Horitoshi és el que desperta més expectació. Es tradicional, es a la antigua usanza, como tatuaban antiguamente. Fa 5 anys que treballa amb aquest tatuatge i diu que encara no està acabat. Tatuant a mans explica pot aconseguir profunditat i dinamisme als seus tatuatges. Una altra de les estrelles és el nord-americà Jack Rudy, inventor de l'hiperrealisme que s'ha estès per tot el món. Aquest home ens explica és tot cor. N'hi ha tatuat un, diu, perquè és el que millor el defineix. Altres, en canvi, prefereixen tatuar-se fotografies. El retrato de mi abuela, falleció hace poco, y bueno, es un homenaje a ella. Cadascú té els seus gustos. Cosa discreta, que no llame mucho la atención. Si no, luego a la hora, cara al público para trabajar y todo eso, parece que te echa un poco más para atrás. Esto es una Catrina, es un dibujo que tengo en mente hace tiempo. Son los Fs del violín, me gusta mucho la música. Aquest cap de setmana es faran aquí més de 1.000 tatuatges. L'art de marcar-se la pell va guanyant adeptes i atrau a gent de tot el món. Venimos de luna de miel y ya... Ah, de luna de miel. Sí, nos hemos casado hace una semana y venimos aquí a aprovechar. Com ells, per aquí passaran més de 15.000 persones, un 20% estrangers.